Passat el test de la por i l'elefant, és un pintor que es va esforçar molt a veure el món amb ulls de nen. Pablo Picasso. El 1945 va pintar una sèrie de litografies de toros. En va pintar 11, una darrere l'altra, com si estigués buscant alguna cosa. Els primers toros són molt realistes, ben definits i voluminosos. Són el punt de partida des d'on pot anar simplificant els volums. Picasso era un amant de l'art rupestre i en aquesta sèrie s'aprecia clarament l'influència d'aquelles pintures prehistòriques. En el quart toro, Picasso divideix cada part del cos com si l'estigués tallant. I en els següents ja hi trobem l'essència. Els volums desapareixen i només hi queden les formes geomètriques i les línies. Picasso estructura, separa, divideix i elimina allò superflu per simplificar cada vegada més i més. Però el més meravellós és que, així i tot, no perden vida. Tot el contrari. I aquí tenim l'últim toro, l'essència total. Sembla que fins i tot un nen ho podria fer, però no. Aquesta és la grandesa de Picasso. És capaç de passar de l'aspecte extern d'un toro concret al toro universal.